Avui us hem preparat un nou programa on l'enginyeria i la tecnologia seran protagonistes de la teva televisió. Controlar l'energia de casa teva cada vegada és més important. També ho és per això, per les empreses i per les oficines. Amb el reportatge d'avui coneixerem una forma molt fàcil i senzilla de veure quin és el consum elèctric de qualsevol instal·lació. Controlar el consum elèctric de casa teva no havia estat mai tan senzill. De forma fàcil i sense masses complicacions, fins i tot el propi usuari pot instal·lar un sistema que enregistra les dades d'energia que consumeixen les diferents línies elèctriques. Es connecta a internet mitjançant la xarxa Wi-Fi i envia la informació al telèfon intel·ligent. Una nova forma de controlar el que gastes a casa teva o al teu negoci. Els transformadors durant molts anys, ja dic, fundada el 91, durant molts anys ens dediquem a aquesta activitat, fabricant tot tipus de sensors, ja siguin de corrent com de tensió, amb diferents formats. Però sí és cert que, evidentment, les coses canvien, les tecnologies canvien i, sobretot, els mercats demanen altres solucions. Llavors, arribat a un cert punt, nosaltres ens donem compte que el fet de fabricar segons quin tipus de tecnologia ja molt comodititzada, té sentit si tens algun valor afegit que donar-li. Perquè si no tens aquest valor afegit que donar-li, doncs hi ha altres parts del món en les quals es fabriquen de manera molt més econòmica i perd una mica el sentit de tenir una fabricació pròpia aquí a Barcelona. Quina és la tendència que està demanant el mercat avui per aquest tipus de productes? Doncs bé, la gent el que demana són equips amb un retorn d'inversió molt ràpid. I això, al final, que pot voler dir que volen equips molt baratos, però també no necessàriament ha de ser un equip molt econòmic, sinó que hi ha altres aspectes que fan que una instal·lació resulti econòmica. És a dir, jo podria seguir fabricant el mateix producte que feia abans, però si sóc capaç de fabricar un producte semblant al d'abans, que en lloc de tardar en la instal·lació, tardar de l'ordre d'una hora, puc rebaixar aquest temps a 3 minuts, això és temps i el temps són diners. Llavors és una altra manera de donar un valor afegit, de fer veure que un producte pot ser més econòmic i molt més tecnològic. A veure, el Wi-Fi realment, quant a producte, és molt senzill i aquesta és l'excel·lència d'aquest producte. Concretament, aquest és l'equip, el Wi-Fi és aquest equip d'aquí. Clar, estem parlant que és el primer equip d'eficiència energètica totalment inalàmbric. I realment diem inalàmbric perquè és que una vegada el tens instal·lat no li has de subministrar alimentació en cap punt perquè realment s'autoalimenta del mateix quadre elèctric en el que queda instal·lat. La instal·lació, com dèiem, és molt senzilla, evidentment depèn de si estem parlant d'una instal·lació monofàsica o d'una instal·lació trifàsica i, evidentment, hi ha una cosa que és un estàndard que tenim a qualsevol instal·lació, que és el quadre elèctric. El quadre elèctric, si es tracta d'una instal·lació trifàsica, es caracteritza per uns magnetotèrmics que són 3 fases i neutre, i si és una instal·lació monofàsica, doncs és una fase i neutra. Per tant, si el que volem és instal·lar un equip amb una instal·lació trifàsica, agafem el Wi-Fi i l'insertem aquí. Ja està instal·lat. O sigui, aquesta és tota la part de hardware, tota la part d'instal·lació ja està feta. Clar, això és fàcil, és realment senzill. Si per altra banda estem parlant d'una instal·lació monofàsica, l'instal·laríem aquí. I la instal·lació veiem que també és molt senzilla, veiem que amb res queden instal·lats. Llavors el proper pas que hi hauria a continuació d'aquest seria el d'agafar l'smartphone, veure que aquest equip m'està generant una Wi-Fi i bàsicament el que faríem és linkar la senyal Wi-Fi que aquest equip em genera amb la Wi-Fi que tenim en l'entorn. Són 3 passos, en 2 minuts tenim l'equip instal·lat. A partir d'aquí tenim totes les dades de cada minut del nostre consum en una instal·lació, ja sigui domèstica, sector terciari, industrial. I fem un producte de tan senzilla instal·lació que al final, si un producte resulta molt senzill d'instal·lar, vol dir que és bo per qualsevol tipus de mercat. És a dir, si jo sóc capaç de fer un sensor que és fàcil d'instal·lar en una gran indústria, però és tan fàcil d'instal·lar en una oficina bancària, clar, el gros de mercat o l'ample de potencial client creix. Tecnològicament, la novetat més important és la sistemàtica de connexió al magnetotèrmic. Té una manera d'instal·lació molt senzilla i permet gestionar
mesurar i fer tota la feina que fa el Wibi d'una manera una instal·lació molt senzilla. El Wibi té 4 imants que es connecten directament només amb aquest gest al magnetotèrmic i a través dels imants pot mesurar el que són les 4 tensions de la xarxa, en una xarxa trifàsica. I la lectura de la corrent la fa a través d'uns sensors d'una tecnologia semblant a un sensor d'efecte Hall, que el que fa és que no necessites trencar el bucle de corrent de la xarxa o de la instal·lació. El dispositiu és molt petit, però té una funcionalitat Wi-Fi com qualsevol gadget d'avui en dia que tingui connectivitat Wi-Fi. Disposem d'una aplicació mòbil que ens podem baixar de l'Apple Store o del Google Play, tan senzill com que col·loquem l'equip i ara li diem, escolta'm, anem a fer una nova instal·lació. Diem, doncs escolta'm, instal·lem un nou equip. I la mateixa aplicació ens dona uns passos molt fàcils de seguir i ens diu, has instal·lat el teu Wibi en el quadre elèctric? En aquest cas, diguéssim que, com que encara l'hauríem d'instal·lar, li diem que no, perquè ens expliqui com hem de fer-ho. Ens diria, treu la tapa del quadre elèctric, el següent pas seria agafa el Wibi i localitza on està el cable de neutre, perquè és important a l'hora de col·locar el Wibi, i el proper pas seria, una vegada, si ja el tens encarat i col·locat en el magnetotèrmic, el Wibi t'ha de donar un codi de LEDs que és blau i vermell. Si això ja està realitzat, el proper pas ja seria, et dona l'ok que està ben instal·lat, i el proper pas ja seria anar a buscar la Wi-Fi que l'equip t'està generant, que seria anar a la configuració del dispositiu, mirar on estan les Wi-Fis i et sortiria una Wi-Fi que es diu Wibi. Seleccionar-la i ja tindríem l'equip instal·lat. És tan senzill com això. Una vegada ho tenim fet, amb què ens trobem? Ens trobem amb alguna com això. I això què ens dona? Ens dona la idea de quins són els consums, quin és el consum actual respecte al mes anterior, inclús ens podem fixar una sèrie d'alarmes que ens permeten d'alguna manera portar un control del nostre consum energètic. Que volem veure més dades, només cal que piquem a sobre de la imatge i diguéssim que amb molt poques dades et dona una idea dels paràmetres que pots veure, ja sigui el consum traduït a euros o ja sigui quines les aportacions de CO2 transformades en grams. Què més? Tenim un altre equip, que és el Wibi Max, que a diferència del Wibi, evidentment, arriba a corrents molt més altes. Si estem parlant que el Wibi arriba fins a 70 amperes, el Wibi Max pot arribar fins a corrents de 15.000 amperes. Això ens dona una miqueta la dimensió d'on podem arribar amb una eina o l'altra i que amb les dues podem abarcar-ho tot. On dèiem que el Wibi era tan fàcil de connectar com fer així, i ja estava connectat, evidentment, quan entrem en el món industrial, i evidentment aquí hi ha temes de seguretat elèctrica i altres tipus de connectors, parlem del Wibi Max. El Wibi Max és una eina que no és tan senzilla com el Wibi, però dintre del que és equips de mesura industrials ho és molt de senzilla. Com funciona? Realment és un equip que, com podeu veure, no té cap mena de display, només té 2 connectors, realment és un equip que disposa d'un imant perquè s'entén que en entorns industrials és fàcil d'aguantar sobre d'un imant. Si no hi ha imant, sempre hi haurà un carril dins d'un quadre elèctric en el qual podem posar-lo. Les opcions estan aquí, es tracta només de fer així o així. I si no hi ha ni superfície metàl·lica ni un quadre elèctric, sempre es pot penjar d'algun lloc. Tenim una sèrie de forats que ens permet penjar l'equip en algun lloc per deixar-lo prenent mesures durant el temps que faci falta o de manera permanent. Com funciona? Una vegada queda alimentat per prendre la mesura de tensió, s'il·luminen els 2 LEDs, un blau i un vermell, que simplement ens indica l'estat de l'equip. A través d'aquest estat nosaltres podem seleccionar l'escala amb la que té que treballar, és a dir, si estem fent una instal·lació que va fins a 100 amperes, o una instal·lació que va fins a 1.000 amperes, o una instal·lació que va fins a 10.000 amperes. Llavors, durant els primers 25 segons seleccionem l'escala de treball d'amperes amb la que treballarem. A continuació, el procediment és exactament el mateix procediment que fèiem servir per instal·lar un Wibi normal. La mateixa aplicació mòbil i els mateixos passos. L'equip genera una Wi-Fi i aquesta Wi-Fi bàsicament
es tracta d'enrutar-la cap al cloud, on tindrem tot el gros d'informació. Aquest equip ve proveït d'un data logger, és a dir, que és capaç d'emmagatzemar tota la informació durant un mes. Això vol dir diverses coses, vol dir que si per lo que sigui a l'ambient en el que està industrial surt o perd la wifi, l'equip segueix mesurant i en el moment que recupera la wifi, aquests paquets d'informació s'envien al cloud. Són dos connectors, hi ha el connector de corrent i el connector de tensió. És a dir, connectem els sensors de corrent amb el seu connector, això ens dona pas a 3 sensors de corrent. El que farem és, per aguantar l'equip, com que és magnètic, busquem una superfície magnètica perquè s'aguanti i ara tinc les mans lliures ja per anar a col·locar directament els sensors de corrent, que els sensors de corrent, evidentment, en el cas d'un embarrat, doncs serien les barres. Aquí tenim una demostració de com seria un quadre de 250 amperes. Doncs 250 amperes què agafaríem? Doncs agafaríem sensor per sensor, obriríem el sensor flexible i en col·loquem un, ja en tenim un de connectat. Obrim l'altre i col·loquem l'altre, ja tenim l'altre connectat. I agafem el tercer i també el col·loquem. Ja tindríem la part de corrent mesurant, ja reportant les dades en el Wi-Fi Max. I ara anem a col·locar els sensors de tensió. Així, es tracta d'agafar l'equip, buscar, és a dir, arribar al connector, i una vegada tenim el sensor de tensió col·locat, ara només es tracta de buscar un punt d'alimentació en el qual ens donarà la mesura i a la vegada alimentarà l'equip perquè pugui prendre mesures. Tenim aquest i aquest. Veiem que l'equip ja queda alimentat, ja tenim el codi de llums blau i vermell parpadejant i ara en aquest moment l'equip ja ens estaria generant una wifi. Doncs ara es tractaria d'agafar el dispositiu mòbil i fer la instal·lació. Evidentment hem començat per Catalunya i més enllà a Espanya, no? Però avui en dia ja estem presents als principals països d'Europa. Tenim Espanya, estem a França, estem a Alemanya, estem a Holanda, estem a Itàlia, estem a Suïssa. Estar vol dir que hem arribat i que ja estem en ventes, poden ser més grans o més petites, però consolidades. Vol dir que ja tenim presència en aquests mercats. Quina és la nostra ambició? Evidentment, consolidar aquests mercats de proximitat. Proximitat, per mi, a Europa és proximitat, i més enllà d'això, doncs, ja veuríem cap on anem. Welcome to the masquerade, where everybody in the scene got a part to play. They wear the mask like it's Mardi Gras holiday. You can't tell what's real from what... Troba l'enginyer que necessites amb el Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de Vilanova i la Geltrú i tota la informació a cetip.cat. A la secció d'avui de l'Esplai Virtual dedicarem i farem una mirada al món maker, un món que cada vegada té més adeptes que conjuntament amb les impressores 3D obren un ventall de possibilitats als nous creadors. Hola, benvinguts a una nova secció de l'Esplai Virtual on us volem explicar una solució que ens fa molta gràcia perquè és allò de fes-t'ho tu mateix. És a dir, tot allò que pensem que a partir de l'enginy que tenim ens podem crear nosaltres mateixos aquells robots, aquelles joguines, aquella eina que volem. Actualment, la solució de fes-t'ho tu mateix passa per l'utilització de materials reciclables i de tecnologies que han abaratit molt el seu cost i que ens permeten que amb elements d'electrònica, que abans només estaven per a les persones que tenien un nivell tècnic molt alt, actualment amb uns nivells tècnics més baixos pots utilitzar elements d'un cost econòmic molt reduït. Tu pots comprar una placa amb un cost econòmic bastant reduït i el propi fabricant et dona els plànols per poder-te imprimir tot el cos del robot. Però a més aquests plànols poden ser modificats, poden ser customitzats. Per tant ens anem acostant a fer les coses a la nostra mida. Què és el que ens trobem actualment? Ens trobem amb caixes dissenyades ja perquè l'electrònica sigui propera a l'usuari. Si nosaltres obrim una d'aquestes caixes, ens surt un element electrònic,
com podia ser abans, en aquest cas és el cable, però aquí dins trobem un element electrònic, un element que podria ser com el que haguéssim comprat en una botiga d'electrònica temps enrere, però que sabem, en aquest cas, que és un mòdul de Bluetooth. És un mòdul per poder controlar el robot a través de Bluetooth. Aquest perfectament cablejat, aquest component, serà insertat en un robot més gran. Per exemple, seria aquest cas, on ja tenim els pins de connexió i els ports de connexió, i afegim al damunt d'aquesta placa electrònica un component important de software, que és el que fa que aquest mòdul, per exemple, en el cas del mòdul de Bluetooth, ens permeti controlar aquest robot. El què és la base del fer-t'ho tu mateix? Fes-t'ho tu mateix perquè tu vols fer alguna cosa que ho tens molt clar. Tu has imaginat alguna cosa, tu desitges una cosa i te la crees a la teva mida. Llavors, el com és barrejar diferents tecnologies, diferents eines, que és on el paper del monitor tècnic és acompanyar, és ajudar a descobrir aquestes eines. Les eines poden ser des de diferents components d'electrònica, des de diferents models amb impressora 3D o barrejant peces de rebuig. En aquest cas, aquí podem trobar una capsa de xutxes, podem trobar un tros de capsa de cartró i diferents elements de tecnologia de diferents robots, de diferents marques. Peces que, en principi, quan aquest robot es va tornar obsolet i ja no es fa servir, perquè és una programació que ara no s'utilitza, les seves peces s'han reciclat en un nou robot, creant una base motora amb orugues i que es controla des d'uns pulsadors. Lo important d'ella mateixa no és la seva sofisticació, no és el seu acabat, és que peça a peça ha anat construint-se en funció del material que hi havia disponible i, per altra banda, del que es volia aconseguir. Avui hem pogut veure com la imaginació, com les ganes de fer alguna cosa ens poden portar a la creació de prototips i de robots o de joguines o d'eines que ens interessen. Partim sempre, recordem, un entorn de programació obert, on des de la xarxa es poden buscar recursos i formes d'aprenentatge molt importants. Parlem de components electrònics customitzats perquè els usuaris els entenguin com a elements molt propers. Parlem d'impressores 3D, de tota la potència de poder construir a la teva mida allò que vols, agafant dissenys que igual també et venen des de la xarxa. I per últim, parlem de la imaginació del reciclatge, del fet d'agafar elements que han estat produïts, que han estat estudiats, que han estat dissenyats i canviar-los la funció i fer-los servir per unes altres funcions. Amb tot això, pensem que deixem molt oberta la imaginació a la creació i us esperem en el proper programa. Va ser el 2015 quan Elon Musk, de Tesla, va presentar al món les bateries Tesla, pensades per emmagatzemar energia de forma eficient i deixar enrere vells conceptes com que l'emmagatzematge d'energia elèctrica en bateries requereix molt d'espai i són sistemes poc eficients. Amb les noves bateries de Tesla és així de fàcil aprofitar l'energia que prové del sol. Doncs fins aquí aquesta edició de l'Enginy. Us esperem que us hagi agradat i fins la propera setmana.